I aquí seguim al Som Divendres i tornem a tenir un bon exemple de joves talentosos i amb una gran formació musical. Avui tenim un d'aquests grups que ha fet un boom, ha vingut així com de cop. Parlem amb Laura Serra del grup Alanaire. Laura, com estàs? Benvinguda al Som Divendres. Hola, Som Divendres, com estàs? Moltes gràcies per venir-me. Això, no? Ha estat un boom. Sí, la veritat és que nosaltres estem igual d'al·lucinats, Sí. però molt contents de que, bueno, al final se doni visibilitat, no?, el que fem. Home, i això, abans de començar... Ara entrarem a parlar del grup, de les cançons i de tot el que feu, però és que realment, normalment quan preparo aquesta entrevista miro, no?, qui ha sortit, on ha sortit. Heu sortit a tot arreu, tot arreu. A l'Under Rock, a ICAT FM, a Catalunya Ràdio, a IB3... No sé si això, quan vau publicar, vau fer la roda de premsa fa poc, us ho esperàveu? La veritat que no ho esperàvem, i tot això és també molt gràcies a Promo Arts, que és la discogràfica que hem signat, però no sabríem que tindria aquesta repercussió mediàtica. Sí, és que, bueno, es pot explicar, però no tothom ho aconsegueix fent-ho igual de bé, o sigui que alguna cosa hi ha darrere. Abans d'entrar en matèria, Alanaire és un nom diferent, d'entrada diferent. Sí, d'entrada crida un poc l'atenció. Sí? Pues el nom va ser fruit d'un error, de recordar-se malament d'un nom. Molt bé. Ve d'una novel·la d'un escriptor mallorquí, en Guillem Frontera, un gran escriptor, de La mort i la pluja. I en aquesta novel·la xerra sobre un poble mallorquí, és imaginari, i aquest poble, que és Alanira, és abans del turisme de masses, i és una Mallorca rural, i bé, és un llibre molt guapo perquè el vocabulari que emplea utilitza paraules mallorquines que inclús jo no coneixia. Sí. I el meu germà, quan cercava nom pel grup, va pensar en aquest poble d'en Guillem Frontera i el va recordar malament, i quan ens vam donar compte vam dir, bueno, ara ja ens agrada com sona l'Alanaire i ens vam quedar amb el nom. Sí, bueno, això ho comentava, no?, abans de l'entrevista aquesta que podem compartir ara, que a més dona aquest joc, no?, de l'anar, aire, com, no sé, he llegit un titular, una bocanada d'aire o no sé què, o sigui que al final dona molt de joc. També me van dir que l'anar és harmonia. Sí. Doncs mira. Va tot, al final, les casualitats no existeixen, no?, o sí, i van bé per aquestes coses. També, preparant aquesta entrevista, he vist que hi ha un triangle en el vostre grup, Londres, Barcelona, Mallorca. No sé què teniu de cada lloc. Sí, el grup realment va començar a distància inclús abans de la pandèmia. Ens vam avançar en aquesta forma de fer feina. Sí. I jo, per exemple, estava estudiant a Londres, amb Marian, estava estudiant allà un màster d'interpretació de piano, i va ser el meu germà, que estava estudiant a Barcelona amb en Joan, que me va venir a veure, i bé, vàrem passar una hora baixa fent música allà a Londres i vàrem connectar els tres musicalment, i d'aquell dia justament va sortir Carta, que és la primera cançó que vàrem presentar. I bé, va ser aquella cançó que després el meu germà, quan va tornar cap a Barcelona, li va ensenyar en Joan i se va engrescar, i bé, ja després vàrem aprofitar la cançó per engrescar altra gent més endavant. I clar, parlem de Londres, Barcelona, Mallorca encara, no? Però els climes, el tempo, la manera de viure és bastant diferent. No sé si això també ho noteu quan feu música. Sí, jo crec que justament aquesta diversitat de llocs on hem estat ha influït molt en la nostra música a l'hora de que, bé, primer les influències musicals, que per exemple jo quan estava a Londres vaig anar a veure Snarky Puppy o Jacob Collier o Pink Beats. Són tota una sèrie de grups que tal vegada l'escena mallorquina o catalana no veuries tant.
I després també la influència és una mica que quan estàs lluny de casa i ja a un altre país, on has de xerrar una altra llengua, sempre hi ha més moments que estàs tot sol, no? Que quan estàs a casa amb familiars, amb amics, amb gent que coneixes. Llavors jo crec que això te dona una oportunitat de reflexió i de plantejar-te moltes coses i la música, diguéssim, en el meu cas i en els dels meus companys de grup, és la millor forma d'expressar-se i això se veu reflectit a la música. Home, i feu propostes... Bueno, hem comentat també abans de començar... A vegades, veus, abans de començar les entrevistes dona molt de joc, no? Ho hem comentat, no? Que sí, feu pop... Bueno, ara ens ho explicaràs tu, però té alguna cosa que no... que destaca, no? Llavors això sí que és el que crida atenció. Ara ja anem als 3 temes que heu presentat: Temps, Carta i Boira. Són 3 d'un futur disc, no? Una cosa així? Exacte. Sí, volem presentar els discs sense per setembre-octubre, després de l'estiu, i abans avançarem un single en l'estiu. Així que tindreu un poquet de material. Doncs et sembla que escoltem, ja que parlem, no? Que escoltem un trosset de Boira. Perfecte. I després el comentem. D'un tros dit s'escapa un sol crit, silenciat per una mitja veritat, i cada pic de rom més per de dins, i cada pic te fa més petit, impacient t'allunyes un pas més, decidit entendre el seu crit, i ell no sap que tu no ets aquí, i ell no sap que fa temps que has partit. Em sap greu tallar-la, però vaja, qui s'hagi quedat amb ganes de més, que la busqui a YouTube, a Spotify, a tot arreu. Esteu a tot arreu, no? Que us busqui a Google, que apareixi, que sortiu això. Boira, no tindràs res a veure amb Londres, això, no? Bé, la veritat que la vaig composar quan estava allà. I bé, justament Boires, diguéssim, xerra una mica de les discussions, no necessàriament de parella, però de que quan estàs en una discussió sempre a vegades silencies l'altra meitat. Sí. I també és aquesta sensació quan estàs en una discussió de que no estàs alegre, no? És una sensació de boira i de veure les coses un poc... D'estar emboirat, sí, de tenir el cap emboirat. Exacte. I els altres 2 temes, en acabar l'entrevista escoltarem Temps, que és escoltarem Carta, que és el single, però els 2 sí que parlen una mica del demà, no? De com enfrontem tot això, el destí, el futur que tenim, que no tenim. Us preocupa el pas del temps? Una micona, no? Com a tothom, no? Exacte. Tots mos trobem en situacions on has de decidir, no? Cap a on anar, i a vegades no vols haver de decidir, però ho has d'acabar fent. Llavors és una mica sobre... Carta, per exemple, és això, és recordar per què vas decidir, perquè normalment després en el futur dubtes, no? Ostres, vaig prendre aquesta decisió, però realment no n'estava segura, no sabia... Ho vaig fer ben fet, la pregunta. Ai, si hagués fet allò altre. Exacte. I és recordar-te bé, en aquell moment tu vas decidir per això i això, i tenia la seva importància, i si ho hagués fet és perquè ho havies de fer. Bueno, són, sí, temes que preocupen a tothom. Abans ara que hem escoltat això, com us definiu? Quin tipus de música feu o intenteu fer o... No sé, com expliqueu la vostra música? He llegit a la nota de premsa que feu pop senzill. Sí, jo crec que seria
pop amb un toc d'electrònica i, per exemple, jugàvem amb sus del vocoder i... Sí. Sí, és a dir, sempre han començat a jugar també, com molta música l'han creat a partir del Logic Pro, doncs comences a jugar amb la producció. I jo crec que tot això, aquest experimentar amb aquests programes de música i s'ús de coses que potser no estaven tan acostumats com... Clar, això t'anava a dir, perquè tots veniu d'estudiar conservatori, de tenir formació musical de veritat. Que això també és música de veritat, no? Però música clàssica, no? Més clàssic. Quan comenceu a jugar amb això, heu descobert un nou món. Exacte. I jo crec que, en certa manera, l'Enaire se reflexa això. Nosaltres començant a utilitzar una sèrie de recursos que fins en aquell moment no havíem explotat. Sí que els coneixíem, però no havíem explotat a l'hora de composar i de compondre i veníem d'instruments acústics i, com tu dius, de música clàssica. I això fa que, en certa manera, sigui una mica experimental, però a la vegada és una música senzilla perquè les idees que volem expressar també són personals i no volem una sobrecomplicació. Ja. Sí. Música senzilla, però les lletres has d'estar atent per captar-les al 100%. I ara és que he de parlar, no? Ja t'hem escoltat, no? Però és que han comparat, no han comparat. Joan Miquel Oliver, qui us ha apadrinat, per dir-ho així, diu que la teva veu no es pot comparar amb cap altra. No sé com has rebut tu això. Bé, clar, en certa manera, com te comentava abans, com a pianista, diguéssim... Una sorpresa, no?, d'entrada. Sí, mai m'havia considerat cantant. Jo crec, així com altres cantants, per exemple, quan jo abans era a Ice Crime i la cantant na Sara deia que ella practicava i copiava altres cantants i jo en aquest sentit ho havia fet en el piano, però com a cantant no. Llavors, a l'hora de cantar l'Enaire ha estat més simplement la meva pròpia veu quan xer, però posant una melodia. Llavors, clar, jo crec que això se nota, no? Perquè no faig virgueries, no és més senzill, com la nostra música, i calmat, i bé. Això, pop senzill, no?, que dèiem abans. Simplificar-ho tot per fer-ho que soni bé. Això és molt difícil, alhora, perquè al final fer música, això té molts punts i puja, baixa, i aquí i allà, un instrument, l'altre, i fer-ho senzill i simple, que soni també, no és senzill. Sí, hem parlat que el nom era una casualitat. Podem dir que tot això que ha començat també com una casualitat o com un m'agrada a Instagram, que no deixa ser una cosa així, no? Explica aquesta història perquè és fantàstica, a mi m'ha encantat. És curiós perquè, per exemple, jo fa un temps vaig veure que en Jacob Collier havia contactat amb músics a través d'Instagram i que havien començat col·laboracions. I jo quan ho vaig sentir se me va fer una mica estrany, però justament en el nostre cas... Mira, no? Jo vaig començar seguint en Joan Miquel Oliver per Instagram i tenia jo un vídeos penjats tocant el piano i ell li va donar like justament en els vídeos que estaven repartits en els temps, no és que estiguessin seguits. I clar, a mi em va sorprendre i inclusive vaig dir al meu germà, no? En plan, ostres, mira. Mira, no? Ho tinc emmarcat a casa, m'ha posat un like, he fet un quadre i l'he penjat. Home, és important. I m'ha dit, ostres, doncs envia-li la nostra música a veure si li agrada. I tot va començar una mica així. Una conversa per Instagram i li van agradar els temes i ja més endavant se va oferir a fer les mescles finals i bueno, el que sentiu avui en dia és també gràcies a ell. Sí, no? Doncs en Joan Miquel Oliver de música en sap, o sigui que també li hem de fer cas. I ja per anar tancant, actuacions, podem veure per aquí prop. Sí, ara acabant de confirmar el 26 de juny en el Festival Sants de Nit, tocarem en el Museu de Mallorca, un espai preciós.
I bé, més endavant entendrem més, perquè, clar, seria, diguéssim, la presentació del disc i començaríem la gira a partir d'aquell concert, però tots els concerts següents encara no estan confirmats, així que no te puc No, avançar. això tothom atent, que ara la informació corre i la podem trobar fàcilment. Doncs, Laura, moltes gràcies per acompanyar-nos. Sempre ho dic, no? Però intentem sempre tancar amb música. Jo crec que hem d'escoltar el vostre single, no? Carta, i gaudir-lo. Sí que amb això tancarem l'entrevista. Moltes gràcies per acompanyar-nos, molta sort i endavant amb aquesta carrera que ha començat amb un boom i que segur que continua A endavant. veure si segueix. Sí. Moltíssimes gràcies a tu per tenir-nos.